Bon dia, soc Miquel Brull Arbós, president de la Cofradia de l'Ametlla de Mar i també armador d'una barca d'encerclament. Bueno, pues la nostra pesquera de l'encerclament és una pesquera que és bastant selectiva, perquè pues, bueno, el peix que no fa la mida pues, ja no el pesquem, ja no l'agafem. I clar, pues, sempre intentes anar al que és el que el mercat pues, demana o el que la pesquera pues, sempre en talles pues, que és la comercialització, talles reglamentàries. Sí que és cert que pues, alguna vegada sempre entra algun individu que tu no vols, però entra algun individu, però bueno, penso que és una pesquera bastant selectiva i bueno, es tracta de pesquem de nit, intentem a base de la tecnologia buscar els cardumens de peix i quan els trobem pues, bueno, portem un bot auxiliar que està dotat d'un grup d'electrogen que fa llum i quan el cardumen se recollix a la llum pues, llavors fem un cercle, per això es diu encerclament, i intentem agafar el peix que és cada vegada més difícil. A veure, el tema de la biodiversitat jo crec que és la clau de tot, no? O sigui, a la mar se necessita, pues, la mar és com una cadena, ¿vale? Necessitem des del petit pelatge, que seria el primer eslabó de la cadena tròfica, fins al més gran depredador que tenim, que és la tonyina. El que passa és que sí que és veritat que el que s'ha d'intentar és que hi hagi un equilibri entre les espècies, perquè cap espècie pugui solapar a l'altra. És molt important que hi hagi tot. I jo penso que el que s'ha d'aconseguir és que, com hem dit, la biodiversitat sigui la correcta per a totes les espècies i per a totes les pesquers. I això, evidentment, també té un efecte amb el tema de les aus. O sigui, jo penso que la naturalesa va relacionada. Llavors, el fet de que hi hagi tota aquesta biodiversitat afecta també les aus, com he dit, i també és molt important també, que últimament això no es té en compte, que les aus que hi ha a la mar, doncs, així, mengen dels peixos que nosaltres pesquem. Llavors, un tema que últimament està molt posat de moda, que és el tema dels descartes, jo crec que hi ha una mala, no política, però sí un mal enteniment. Per exemple, com més selectiva serà la pesca, que ho ha de ser, evidentment, hem d'intentar ser el més selectius possibles, però com més selectiu serà la pesca, l'au patirà més. Per què? Perquè, o sigui, quan tu vas pegant terra, quan tu estàs triant el peix, quan tu estàs arreglant el peix xafat, el peix que no val, doncs el tires a la mar. I al cap i a la fi s'alimenten els moixonets, els dibuixi, de tot això. I jo penso que hi ha un error molt gran en el tema dels descartes, que diuen que si s'hauran de portar en terra els descartes, que el peix que no sigui de talla reglamentària s'haurà de portar en terra. Jo penso que això és un error, jo penso que això és anar contra la naturalesa, perquè el peix que jo no em val, perquè potser pues, és de talla que no és reglamentària, o que està xafat, o que està el que sigui, si jo el tiro a la mar, torna a fer cap al fons, hi ha peixos que es tornen a alimentar, això no és tòxic, però és que, evidentment, hi ha tota una sèrie d'aus que s'alimenten d'aquest peix. La prova és que quan les barques anem per en terra amb peix, la barca sempre porta animalets, i quan no portes peix, no en portes mai. I hi ha una prova molt, molt clara que jo he vist des de fa uns quants anys per aquí. Abans, les aus sempre s'aguantaven a la banda de dalt de la barca i generalment a la popa. I tu anaves tirant a la mar i ells anaven menjant. Però ara, moltes vegades, se posen dalt de la barca. O sigui, s'atreveixen a posar-se damunt de la barca per a menjar. Per què? Perquè ara falta de menjar. Per què? Perquè cada vegada la flota és més selectiva. O sigui, estem parlant que, per exemple, nosaltres a l'encerclament, l'època que les barques d'arràs fan veda, o sigui, no van a la mar, tu cales a lo millor a les 3 del matí i veus que hi ha una quantitat d'aus que es tiren en busca del suro, que és els flotadors, perquè són de color blanc i allò els ho deu representar, que allí hi ha alguna cosa. Clar, això quan les barques d'arròs no van a la mar, no ho veus tant, perquè pues, bueno, llavors ja tenen més menjar. Però jo penso que al final ho hem d'acabar lligant tot. O sigui, és un món que podem viure tots, hem de cabre tots, han d'haver peixos, han d'haver aus, han d'haver pescadors,
Però, claro, el que no pot ser és que volguéssim exterminar alguna de les parts, perquè jo penso que, com a la diversitat, si falla un actor d'estos tres que he anomenat, els altres morin, perquè ha d'haver peix, han d'haver pescadors i han d'haver aus, o sigui, és la naturalesa. I com he dit abans, la biodiversitat per la pesca és fonamental. O sigui, no pot haver molt d'una espècie i poc de les altres. Ha d'haver el que ha d'haver. Per exemple, parlem del terreny nostre, un termòmetre de que hi hagi molt de lluç a la mar és si hi ha molt de peix blau a la mar. Però, clar, el lluç porta les caranes, porta altres espècies. I al final fem cap, com he dit, al depredador més gran, que és la tonyina. El que no pot ser és el que ens passa ara, que hi ha molta tonyina, i això al final acaba alterant tots els altres cardúmens de peix. Això és un problema. Per tant, la biodiversitat ha d'estar equilibrada. El que no pot ser és que, com penso jo que està ara, està desequilibrada. Hi ha molt d'una espècie que és el major depredador de la mar, que és la tonyina, i això afecta a tots els altres cardúmens. I això continua afectant, penso jo, a tot el que més. Llavors, no sé, jo penso que quan la pesca ha anat més bé és quan ha hagut una mar més, no sé com ho diria, més equilibrat. Jo penso que el món ha d'estar equilibrat i jo penso que aquests tres actors, com he dit, els pescadors per una part, els peixos i les aus, jo penso que han anat tota la vida relacionats. Sinònim de peix en una barca i sinònim de moixons. Quan una barca no porta moixons és que no porta peix. I jo penso que això és clau. I jo penso que sobretot els governs, les administracions, això ho haurem de tindre molt en compte, perquè al final, si les barques de pesca només portéssim en terra el peix que es necessita per a vendre, jo crec que hi hauria una part molt important d'aquests animals que patirien, perquè no es poden alimentar del peix viu. El peix els haig de pres. Abans el peix es posava a flota i potser no podien menjar, però és més fàcil per un moixonet, que el més normal menja d'un peix mort que d'un peix viu. Per tant, jo penso que això és un tema que les administracions haurien de tindre en compte i no tenen en compte. El tema del canvi climàtic, això és un tema que jo penso que s'escapa, almenys a mi s'escapa una miqueta de les mans. Jo penso que, no ho sé, potser és una opinió meva, molt personal, jo penso que a nivell de naturalesa, jo penso que se'n fa una miqueta massa, d'acord? O sigui, és cert que cada vegada les estacions no existeixen, passem d'un hivern a un estiu, però jo crec que això ho hem vist des de fa molts anys, d'acord? Però jo penso... Ara jo penso que el tema del canvi climàtic se n'ha fet una bandera que, com que ningú la pot controlar, és molt fàcil dir això és culpa del canvi climàtic, no hi ha peix a la mar, això és culpa del canvi climàtic, això és culpa del canvi climàtic, tot és culpa del canvi climàtic. Doncs no, perquè resulta que jo considero que la naturalesa és sàvia i per tant la naturalesa s'adequa als moments. Per exemple, els abuelos nostres tenien molt de fred, ara nosaltres no en tenim perquè tenim més roba, perquè tenim calefaccions i el que sigui. I jo penso que la naturalesa fa el mateix. Evidentment que el calentament global, que la pujada de temperatura de la mar pot afectar i afecta, i això és veritat, a la cria de moltes espècies. Per exemple, jo, pel que diuen els biòlegs, sé que la sardina necessita més l'aigua gelada, el seitó necessita més l'aigua calenta. I això sí que és una afectació important. Però penso que la naturalesa ella mateixa es va regulant. Llavors, ens afecta el canvi climàtic? Sí, però no... Podem lluitar contra el canvi climàtic, però no el guanyarem, el canvi climàtic, perquè ja som la societat, no podem tornar als anys 50 que anàvem en dinamos per a fer llum. Per tant, és molt difícil. Per tant, el que hem de fer jo penso que és adequar-nos al canvi climàtic i intentar que això sigui l'impacte menys agressiu que hi hagi a la naturalesa. Però això d'aixecar-ho tot al canvi climàtic, jo penso que això és una bandera que han agafat els governs, perquè com que no saben en té pegar mà, i ho he de dir així clar, no saben en té pegar mà, el més fàcil és fer-li pagar la culpa a un que no pots controlar. Doncs no, no estic d'acord. Evidentment que hi ha canvi climàtic, evidentment que cada vegada potser hi ha més tormentes, cada vegada els hiverns i els estius estan més junts o són més violents, o que sigui, però jo no ho recordo perquè no era viu, però el moll de la cala, un temporal de llevant, el va partir pel mig. Per tant, de temporals i de tormentes i de tempestes n'han hagut sempre. Potser ara són més violentes? No diré que no. Però bé, també la societat està més preparada ara i estem més preparats per aguantar aquestes coses. I la naturalesa, jo, com he dit abans, penso que la naturalesa
se va modernitzant, doncs, entre cometes, com nosaltres hem fet en el fred i en la calor, que hem posat aires acondicionats i hem comprat mates, doncs jo penso que la naturalesa fa exactament el mateix, perquè hi ha un dicho dels vells que diu que no és el pescador que ensenya el peix, és el peix que ensenya el pescador. Per tant, això que diria molta gent que fa, ah, la memòria de peix, no, el peix és molt viu, el peix és molt intel·ligent, perquè quan el peix vol, tu no l'agafes. Per tant, què vol dir això? Que el peix i la naturalesa van davant de l'ésser humà. Jo crec que la naturalesa s'autoregula.